retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Bon dia, així estem Maria Dolores, una amiga, Antònia i una servidora Pepita. Anem a fer la pizza de ceba de gra i pèsols de trencar. Anem a fer una pizza tradicional. Xiques, anem allà, anem a començar. Per al relleno anem a fer lo segon. Se talla els ous bullits en companyia d'això i se lladissa el besugo. Quan ja tinguem la mescla feta, fem la pasta. Per a la pasta mesclem un got de llet, un got d'oli, una cullereta de manteca de cerdo i la farina a la cantidad. I ho amassem fins que estiga la pasta consistent. Se partixen dos boles. Una se fa en el rodillo i s'esclafa i se fica al relleno. Se fica en la llanda i després l'altra se torna a aplanar i se fica damunt. Se punxa en el teledor i se unta en l'ou. Precalentem el forn a 220, la fiquem al forn i als 20 minuts peguem una miraeta a veure com està, però costa un poc més de mitja hora de coure. Este és el resultat final de la pizza que hem fet. Recordeu que si ho feu o cuineu, ho teniu que compartir En les xarxes amb el hashtag JoCuineLocal. Moltes gràcies.